Col·loquem el genoll estirat i portem la punta del peu cap amunt i cap avall 10 cops. Repetim l'exercici 10 vegades. Col·loquem el genoll estirat i fem cercles amb el peu 10 vegades cap a la dreta i descansem. Després, fem el mateix cap a l'esquerra. Repetim l'exercici 10 cops en cada sentit. Col·loquem el genoll estirat amb la punta del peu cap amunt i mantenim la posició entre 5 i 10 segons. A l'acabar, tornem a posició inicial. Repetim 10 vegades l'exercici. Lliguem per sobre del genoll una goma elàstica. L'exercici consisteix a separar els genolls tensant la banda elàstica entre 5 a 10 segons i després tornem a la posició inicial. Repetim l'exercici 10 vegades. Una banda elàstica uneix la pota de la cadira i la cama del pacient. Estirem la cama al màxim possible sense dolor. Mantenim de 5 a 10 segons la força i retornem a poc a la posició inicial. L'exercici consisteix a pressionar el coixí amb els genolls i mantenim de 5 a 10 segons la força. Acabem tornant a la posició inicial. Baixem el cos com si volguéssim seure a la cadira amb una flexió de genoll aproximada d'uns 35 graus. Mantenim aquesta postura de 5 a 10 segons i retornem a poc a la posició inicial. Repetim l'exercici 10 vegades. Treball de diferents marxes. Marxa cap endavant. Marxa cap endarrere. Marxa de soldat. Marxa de costat. Marxa de puntetes i de talons. Col·loquem una cama amb el peu darrere i el genoll estirat. L'altra cama davant amb el genoll doblegat. Sentim l'estirament del tríceps oral. Mantenim la posició de 20 a 30 segons i descansem. Ho repetim de 5 a 10 vegades amb cada cama. Flexionem el genoll i el recolzem sobre la cadira. Amb l'ajut del mitjó, apropem el peu cap al cul. Aguantem l'estirament de 20 a 30 segons i descansem. Repetim 10 vegades amb cada cama. En
ens estirem a la màrfega o al llit, deixant una cama relaxada a la màrfega i l'altra s'agafa amb una cinta al peu. L'exercici consisteix a estirar la cama amb la cinta, mantenint el genoll sempre amb uns graus de flexió. Sentim l'estirament de la musculatura del darrere de la cama. Aguantem de 20 a 30 segons i descansem. Repetim de 5 a 10 vegades amb cada cama.